A partir del 3 d'abril, els clients del mercat de Puig Mercadal que realitzin una compra mínima al voltant d'uns 10 euros a les diferents parades tindran una hora d'aparcament gratuït o bé podran obtenir una targeta T2 per al transport públic municipal. L'Ajuntament de Manresa va assumir a principis d'aquest any la gestió directa del mercat de Puig Mercadal i en aquest moment està treballant en la definició de les orientacions de l'equipament, en la línia de convertir-lo en una icona de producte saludable i de proximitat i en la creació de la marca. Ens agrada molt la idea de que el mercat del Puig Mercadal es converteixi a la ciutat en una icona del, del, del menjar saludable, del menjar ecològic, del producte de proximitat, del quilòmetre zero, és una línia que ens, que ens atrau molt, que ens atrau molt, però sobretot la notícia d'avui és aquesta, és, és gràcies a, a l'Associació de Concessionaris i a la seva implicació i compromís, a partir del 3 d'abril, una hora de mercat, hi havia una hora d'aparcament, d'estacionament gratuït al, al pàrquing del mercat, al pàrquing del Puig Mercadal, o una targeta T2 de bus, eh? o una cosa o l'altra per una compra mínima que hem d'acabar de definir, que estarà al voltant dels 10 euros. El regidor de Comerç i Mercats ha assegurat que des de l'assumpció de la gestió del mercat per part del consistori hi ha hagut una primera fase de gestió en la qual s'ha realitzat la transició de tots els aspectes de funcionament diari, bàsicament temes de caire administratiu sense afectar el funcionament del mercat. Una fase de gestió, que era assumir la, la gestió del mercat del Puig Mercadal de manera que tancàvem el mercat el dia 31 de desembre del 2016, gestionat per una entitat, i l'obríem el 2 de gener del 2017, gestionat per una altra. Doncs que aquest canvi es notés el mínim possible i que si es notés fos positivament. Això penseu que va implicar a nivell municipal definir taxes, eh, canvi de comptadors, de subministres, ascensors, empresa de neteja, és a dir, que va, va comportar molts tràmits burocràtics que es van fer eh, amb, amb temps i forma bastant correctament i que, bueno, i que, i que es va donar, una fase que no s'acaba mai, però que es va donar bastant per acabada. Al seu torn, Joan Carles Moreno, que gestiona la cafeteria del mercat, i Rafael Camero, de la Canceladaria Cardaner, tant la millora en general en l'endreça i la neteja dels espais, i principalment amb la sensació que hi ha un projecte de voluntat d'entesa i idees per tirar endavant al mercat.